quan veu la llonja aquí, no té res que veure en totes les llonges de Catalunya. La subhasta abans de ser automatitzada se feia d'una manera tradicional, que era una subhasta cantada. Aquí va marisquets, que són els mariscadors a peu, que van en l'otratge, es tiren sense bombones a pulmó. Que fa que tinguéssim molt de crustaci, sobretot galera i llangostí, i després també molt de peix. Simplement torrat, a la graella, en un raig d'oli d'oliva, i és més sabrós que una moixarra. Arribarà un punt si no donem valor al peix perquè serveix la cuina mediterrània. Què menjarem tots al McDonald's d'Amposta? Una vegada tenim pagat el gasto, se partix la meitat dels diners. Si llavors ells quan legislen per tots. Te vagi bé tu o no et vagi bé tu. Dir-me tu com una empresa que li digues damunt, que mana tot Déu de la teva empresa menys tu i que et diga no, tu com no ets molt viu només aniràs a pescar 130 dies. Si vull menjar peix fresc, ja se pot vindre aquí a la Ràpita. Hi ha molts de peixos que no coneix la gent i són espectaculars. Avui visitem la llotja de la Ràpita, una de les més importants de Catalunya, on parlarem amb el secretari i el patró major de la confraria de pescadors Verge del Carme. Veurem com funcionen la llotja i la subhasta, que per cert es pot visitar si vens a la Ràpita i et recomano que ho faces. Parlarem de la cuina i del peix, aprendrem informació curiosa i aprofundirem en la delicada situació de la pesca al nostre territori. Per a nosaltres, l'experiència ha sigut més que enriquidora. Ens hi acompanyes? La Ràpita pots dir que és el número 1 de Catalunya en facturació, però tu no has vist mai la llonja i les barques de la Ràpita. Què fa que la Ràpita sigui la número 1 en facturació? Pues perquè és la que té més barques d'arrossegament i és menys, i a més és una llonja molt atractiva, som els únics que tenim 2 cintes, i llavors el volum de peix. L'any passat vam agarrar 70.000 quilos de llangostins. Déu-n'hi-do. A veure, et poso l'exemple dels llangostins perquè és una cosa que ho coneix tot Déu i va car. Però, per exemple, som els números 1 en agarrar galeres, aquí agarres molt de peix. Palomós, la gamba. I aquí és la confraria que s'agarra més peix. I torno a repetir, no tenim encerclament. Perquè llavors en quilos sí que hi ha confraries que mos guanyen, perquè l'encerclament maneja molts de quilos de boqueró i sardina. Però en facturació som els números 1. No d'ara, de fa anys. El que passa que el que et deia jo antes, clar, hi ha molta gent de la Ràpita que no ha vist mai com funciona la llonja, no ha baixat mai a la Ràpita. I parlo de la Ràpita, que són d'aquí. Llavors, quan veus, poses cara i veus altres coses. Què passa? El director general, en període de 15 dies, ve aquí i després anem a Roses i a veure el peix blau a l'Escala. Claro, quan veu la llonja aquí, no té res que veure en totes les llonges de Catalunya. T'agradaria veure el funcionament d'esta llotja tan important i com es fa la subhasta? Anem a parlar amb Joan Balaguer, que ens ho explica, i presenciem per primera vegada una subhasta quan els pescadors arriben a port. El procés de subhasta de la llotja de la Ràpita, totes les llotges en general, és que quan arriben les embarcacions a port descarreguen el que és el producte i llavors el porten aquí a la subhasta. Se ven per ordre i llavors es van introduint el que són les caixes a les cintes. Anteriorment se feia una subhasta a veu, ara mateix és una subhasta automàtica, es van posant les caixes a les cintes que per ordre i una vegada arriben al punt de venda es van venent. En aquesta llotja, quan arriba la caixa que arriba a l'alçada del nostre subhastador, de la persona que està a l'ordenador, el que fa és assignar-li un preu de sortida, perquè se tracta d'una subhasta a la baixa, i llavors, una vegada assignat el preu de sortida en aquell tipus de peix del calibre determinat, li surt una etiqueta amb tota la informació obligatòria que la Comunitat Europea obliga d'informació al consumidor. Llavors, en aquesta etiqueta, el comprador de peix ja pot informar el que és el consumidor i complir la normativa legal en aquest sentit. Després, posteriorment, quan ja la caixa ha estat subhastada, ha estat adquirida per un comprador, surt una altra etiqueta identificativa del comprador que l'ha adquirit, al final de la subhasta. El producte que es ven aquí, al tractar-se de molt de peix i molt de marisc, té diverses distribucions. El primer va per cercles, el cercle de proximitat, que són les peixateries pròpies, els restaurants d'aquí a prop, de la Ràpita, Terres de l'Ebre,
I després ja van sobretot a mercats centrals, com ara Barcelona, València, Madrid. I bueno, en el tema del Brexit també hem vist que hi ha molt de producte nostre que se'n va a Anglaterra, perquè necessitem una certificació del punt d'origen per a poder exportar al comprador. La subhasta abans de ser automatitzada, aquesta llotja va ser una de les últimes en passar al tema d'ordenador, tema digital, tema cinta. Se feia d'una manera tradicional, que era una subhasta cantada. La Ràpita tenia la circumstància que era doble cantada, no? Perquè al tindre la quantitat de peix pues, interessava acabar ràpid i l'any 85 se va doblar la subhasta cantada. Llavors hi havia un subhastador, un anotador i s'anaven subhastant simultàniament dos alhora. Feia veu? Com era això? El primer que cridava, el primer que se'l sentia... No, els compradors allí, no. Si el subhastador ne sabia, no calia que digués res. En un moviment de cap, que jo no sé com ho feia para seguir-los a tots. En un moviment de cap n'hi tenia prou. I se subhastava a veu, si per exemple es començava a 100, 99, 98, 97, 96, van baixant. 95, 95, 80, 79, 500, 95, 90, 50, 1084, com articles canvien. 500 peles, 80, 70, 60, hi ha una pala de rossos, 95, 95. Ara se subhasta igual, en màquina, però se subhasta igual. Al fer-se automàtic se va traslladar el que era el funcionament de la subhasta cantada a subhasta automàtica en una doble cinta, que va ser la primera llotja del Mediterrani espanyol en una doble cinta. Ara mateix està esta i també Santa Pola adoptat de la doble cinta per a poder acabar abans la subhasta i que el peix pogués sortir quan abans a mercat. Se t'acut alguna anècdota que s'hagi viscut a la subhasta o aquí a la llotja? Una anècdota curiosa és que aquesta llotja va sortir el 2003, ja no estava la peseta en vigor, però els compradors ens van demanar que per favor s'aguantés en euros i en pessetes encara. O sigui, el 2003, que ja estava la peseta derogada, vam encara aguantar uns quants anys a treure la peseta fins que vam modernitzar, vora el 2016 o així, que vam modernitzar el que era la subhasta, canviant el sistema de recepció de senyals i aguantàvem la peseta en els marcadors. O sigui, era curiós veure encara el funcionament de la peseta 14-15 anys després de la seva derogació. El peix de la Ràpita se valora molt, en general, no només a la zona, sinó jo crec també que a Catalunya, no? Té bona reputació. Què mos podries dir del... Sí, bueno, tant lo de la Ràpita com tot lo de Terres de l'Ebre tenim la sort d'estar ubicats al Delta de l'Ebre, que és la seva biosfera, i a part que ha fet que hi hagi un entorn natural, una plataforma deltaica, que fa que tinguéssim molt de crustacis, sobretot galera i angostí, i després també molt de peix. Llavors, l'aportació dels nutrients, l'aportació dels sediments ha sigut fonamental per a que la qualitat del nostre peix tingui un puntet més que d'altres entorns. No? Comentes que vens cada dia Sí, a la tots els llotja. dies de l'any, Comprar. quina subhasta, vinc a comprar peix. Quan va ser la primera vegada que vas vindre? Quants anys fa? Doncs fa 35 anys. I el peix de la Ràpita diries que es valora especialment? Sí, té una distinció, és un port molt important per la varietat que hi ha i a part doncs, hi ha molt bona flota de pesquera. Hi ha diverses pràctiques de pesca, està el palangre, està l'arràs, estan els mariscadors, està el trasmai, està el rastrell, hi ha molta varietat. Qui vulgui menjar peix fresc ja se pot vindre aquí a la Ràpita. Tot seguit parlarem amb Eusebio, patró major de la Confraria de Pescadors Verge del Carme de la Ràpita, que ens explicarà breument quines són les tècniques de pesca que es fan servir a la Ràpita. Aquí va marisquets, que són els mariscadors a peu, que van en l'otratge, es tiren sense bombones a pulmó i van en la sal per fer els canyuts. Hi ha gent que van dins el port, que van al trasmall o van anant-se al cranc blau, i llavors estan els arts menors de fora, que van al pulp, van a la sàcia i van al palangre, i llavors està l'arrossegament. Com has dit los del marisqueig? Com has dit que van en què? A la sal? Per a fer les navaixes, se porta una botella en sal i al forat de la navaixa tires sal i és quan surt i l'agarres. Ah, sí? Sí.
No, tu una navalla no faràs com se fa, per exemple, una almeja fina, no? Que veus els forats i l'agarres. La navalla no, la navalla tira en sang el forat, llavors quan surt la navalla, ells l'agarren. Ah, i tot això és manual. Sí, hi ha pulmó. Llavors hi ha dos barques que en teníem més que van a la tallarina, que pots anar a peu, a la mar de fora, o en gàbies, en barca, només en tenim dos que tenen el pla de gestió de gàbia a la tallarina, i porten 4 gàbies i van per terra i agarren la tallarina a la mar de fora. La tallarina només hi ha a la mar de fora. Dins la bahia no, dins la bahia hi ha canyuts, almeja fina, però fora no, fora hi ha almeja i tallarina. Hi ha alguna paraula de peix o de marisc que es digui aquí a la nostra zona, que sigui diferent de com ho diuen a una altra part de Catalunya? Sí, moltes. Per exemple, ells diuen dorades i nosaltres diem moixerra. I llavors el llenguado nosaltres diem palaia. I ells diuen llenguado. La pesca i la cuina van lligades. Per això m'han paregut d'allò més interessants algunes reflexions d'Eusebio sobre el valor que donem les noves generacions al peix i a l'alimentació en general. Escoltem-les. Nosaltres sí que ens ressentim molt en el mercat, i és veritat. Nosaltres, una persona gran que es mor, perdem un client. Per què? Pel que tu dius. La gent ara a migdia no s'entretén a fer menjar. Però la prova la tens en el que munta el menjar preparat. Tant que els súpers cada vegada es compren més menjar preparat. Per què? Perquè la gent perd menys el temps en cuinar. Llavors, valorem quan anem a un restaurant de tota la vida i fa el de tota la vida. Oh, que bo és! Que bo és, escolta, ho feia ta mare a casa. El que passa que avui en dia, tal com evoluciona la societat, treballa l'home i la dona, no hi ha temps. Si volguéssim, ho trauríem el temps, perquè no és tan difícil cuinar segons quins peixos. La cuina mediterrània arribarà a un punt si no donem valor al peix o volem valor per què serveix la cuina mediterrània. Què menjarem tots al McDonald's d'Amposta? Tu mires una moixarra de piscifactoria i mires una moixarra salvatge i no tens res que veure. A veure, no de gust i de menjar, per supost, però és que de vista. Obris aquella gracea, és el pienso, i que no es maneja un animal salvatge és diferent. I de moment és l'únic aliment que no es tiren líquids ni es tira res. És l'únic salvatge que queda. Perquè tot el de més, ramaderia fan el que volen i agricultura igual. I cada vegada mengem més malament. I te'n dones compte que, clar, a veure, nosaltres durem menys. Perquè jo veig amb un tio que té 93 anys i encara se'n va pescar la moixarra tot sol al bot. I un tio petit gana, però menjava tot. Menjaven sano. Nosaltres no mengem sano. De productes que tiren, de tot, de tot. I cada vegada la gent jove tenim més enfermetats i més coses més rares i ens morim més jovens. Mon pare em farà 89 i mon tio en té 93 i se'n va pescar tot sol. Perquè aquesta gent són d'una altra pasta. No! Són de la mateixa pasta que nosaltres. El que passa que han patit i menjaven el que hi havia. Un dels arguments principals de qui no menja peix és que no ho fa perquè és un aliment car. En vols conèixer alguns de més econòmics i que permeten cuinar plats la mar de gustosos? Això és igual que el nostre producte. A veure, què coneixen del nostre producte? Clar, només coneixes lluç, rap, llangostins, llenguado, tot el més car. No, hi ha un munt de peixos inferiors que són bons. La galera, quan jo era jovenet no la volia ningú. Ara van a 6 o 7 euros les galeres quan arriba el mes de les jornades de galera. Doncs la galera ha existit tota la vida. Perquè peixos que siguin més econòmics, N'hi ha i bons. pots dir alguns? Mira, ara mateix hi ha barques que porten esparrallots. Jo et dic que és un esparrallot i tu no ho saps el que és. Veus?
L'esparrelló, hi ha esparrellons així. Va anar a 2,5 euros o 3 el quilo. ¿Vale? Aquí. L'esparrelló és més sabrós que la moixarra. Però, claro, aquí menja esparrellons. I, sin embargo, lo fas torrat, simplement torrat, a la graella, en un raig d'oli d'oliva, i és més sabrós que una moixarra. Jo, quan era jovenet, quan les agarràvem, les deixàvem pel ranxo. Ara es venen a vegades pelades i a vegades que no, perquè costa molt pelar. Les castanyoles, que és el peix ballesta. Tu li dones a provar una castanyola amb pa i ho fa, què és això? I resulta que no ho ha provat mai ningú. Perquè ara se comercialitza una mica, però això es queda per aquí al territori. Hi ha molts de peixos que no coneix la gent i són espectaculars. Bueno, a 3 euros i pico per pelar i a 6 euros pelada, poca broma. Per què? Perquè és bo. La textura, ho pots fer igual en suc que fregit. Jo amb els meus amics guiso molt. A mi m'agrada molt la cuina. Jo he après de ma mare i guiso bastant bé. Manejo molt el peix i te'n dones compte que no cal posar peixos Clar, nosaltres tenim peixos normals i corrents que la gent i fas ranxos espectaculars i no tens per què gastar-te. Si tots féssim els ranxos de rap i de llangostins i tot això, però no, hi ha altres coses que fan ranxos bons i amb pocs diners. A què li dieu ranxo? A un dinar... Sí, per exemple, nosaltres fem un del caldo que és peix en pataca i llavors del caldo del peix i la pataca fas fideus seixats o arròs. Un bon mort d'all i oli o fer un suc de peix. Hi ha peix pel suc, hi ha peix pel del caldo, hi ha peix per fregir, hi ha peix per fer torrat. Per acabar, hem volgut parlar d'un tema molt important que afecta el sector primari i, en este cas concret, els mariners. Són els canvis legislatius i l'augment de la burocràcia en el sector, que dificulten que els nostres pescadors puguen dur a terme el seu ofici i proporcionar-nos aliment fresc i de proximitat. Això, de retruc, afecta el relleu generacional en la pesca. I una de les preguntes que més ens interessava parlar amb tu és sobre el control en la pesca, des d'un punt de vista de la normativa i la legislació, no? Com era fa 20 o 30 anys en comparació amb com és ara? A veure, si tu parles amb la gent com ara jo, que porta molts anys pescant, com hi ha alguns, te dirà que antes la gent exclusivament se dedicava al que s'ha de dedicar, que és pescar. Vull dir, la meva feina no és manejar un ordenador per dir el que he agarrat i el que he deixat d'agarrar antes d'entrar a port. Vull dir, la meva feina és que la barca meva sigui productiva i que els que venen amb mi a pescar guanyin diners. Llavors aquí nosaltres ens han anat atribuint un munt de coses. Som una pesquera d'arrossegament, però no som un arrossegament industrial. Nosaltres no anem 15 dies fora i portem 4 camions baix la nevera. Nosaltres anem en menys de 24 hores, sortim a les 6:30 del matí i antes de les 5:30 de la tarda estem dins, perquè a l'entrada nosaltres, si entres a partir de les 5:30, ets sancionat perquè tenim uns horaris. Llavors, la meva funció és, en aquest termini de temps, és agarrar el màxim peix possible per jo guanyar diners. El que no puc fer és estar pendent. Si no em va l'ordenador no puc sortir, si no em va la caixa blava no puc sortir. Llavors, tot mos se'n va en legislacions que nosaltres les trobem absurdes. Nosaltres vam estar molt de temps que el diari electrònic no mos feia falta perquè fèiem marees de menys de 24 hores. Com fèiem marees de menys de 24 hores, estàvem exentos, fins que un il·luminat me'l va tornar a col·locar. Llavors, resulta que això te reporta que quan et dobles la punta del moll, tingues connexió o no, has de fer el DEA, si no has d'estar fora, mala hora a l'ordenador, i llavors quan arribes aquí tot això són sancions. Si tu no tens el DEA fet, te sancionen, si passes del 10% dels quilos de peix. A veure, jo no puc agarrar i tindre una bàscula a bordo i pesar tot el peix per saber exacte el que porto. Jo, per això estan les notes de venda d'esta casa. Vull dir, tot Déu que vulgui, quan acabo jo la subhasta, sap el que ha fet la barca i els quilos que ha portat. Per tant, creiem
no jo, tots els companys, que és absurd fer un DEA quan les notes de venda van a Generalitat, van a Madrid o van a volgués enviar-les. Què és un DEA? El DEA és el diari electrònic, que és un ordenador, i tu has d'obrir marea quan surtes i llavors has de tancar marea quan entres en els quilos pertinents de peix, sense poder-te passar el 10%, si no te sancionen. I ho has de calcular a ull. Ho calculem a ull perquè, a veure, una balança a bord d'una barca que es maneja no et dona els quilos exactes. A part, el que et dic jo, vull dir, la denúncia és nefasta perquè jo, si m'equivoco en quilos de més, no en quilos de menys. Pensa que seguretat, les barques aquí de Esperança va fer el DEA, el patró pendent del diari, veure, no, el patró de Saltimó i pendent de que no hi ha cap barca per davant ni cap perill, i, sin embargo, hem d'estar pendents del DEA. I si no el tens, torno a repetir, sancions. Vull dir, és que tot el que ens apliquen, tot porta a estar sancionat. I això ha canviat molt ràpid en els últims anys? Sí, ens ha canviat. A veure, primera, en el map del Mediterrani del 2020 o del 2019 hasta ara, no? Este és un canvi radical en la forma de pescar i que ens ha amarrat les mans, no? En donar-nos dies de pesca. Però ja havia canviat antes en l'ODEA i tot el que portàvem. Pensa que quan jo era jovenet, nosaltres sortíem i el patró l'únic mal de cap que tenia, el que t'he dit antes, era d'agarrar peix. Llavors arribàvem aquí, sí que teníem inspeccions, igual de treball. Llavors la vigilància nostra eren lanxes de l'Armada, que t'atracava al mig de la mar i et feia revisions. Vull dir, a veure, tota la vida ens han fet revisions. Ara, inspectors del mapa, i el diari, i la malla, i això i allò, i ara la gent... A veure, jo no tinc que tindre tanta preocupació per això, la meva preocupació és una altra, m'entens? Però la llei és així. I la llei s'aplica a tots per igual? N'hi ha alguna específica que afecti els pescadors de la Ràpita? No, la llei... Tu pensa que això és el que mos queixem. A veure, a mi si em fan un tratge, el teu a mi no em va bé i el meu a tu tampoc. Vull dir, aquí vivim a un delta. El delta té una plataforma deltaica i costa molt agarrar aigua. Posarem un exemple. Tu vas a 3 puestos que van a la Gamba Roja i és perquè surten de port i tenen molts de fons. Aquí has de navegar 4 hores per agarrar fons per agarrar Gamba Roja, que també hi ha alguna barca que n'agarra. Però aquí hi ha molt de peix, cosa que a 3 puestos no hi ha. Però això és per la morfologia del delta. Cada un, és el que et deia antes, cada un mos va haver un tratge, no va haver un tratge per tots. Llavors ells quan legislen per tots. Te vagi bé tu o no et vagi bé tu. Llavors nosaltres l'únic que podem fer és mos queixem però no mos escolta ningú. Perquè, a veure, si jo et dia de la secretaria de Madrid que no sap on està la Ràpita, un de Brussel·les sap on està el delta, no. El que passa és que mos legislen gent que no saben. Jo crec que mos apliquen moltes coses de l'Atlàntic al Mediterrani, però al Mediterrani som diferents a l'Atlàntic. I com afecta el control de les quotes i les vedes a la viabilitat de les barques i al fet que cada vegada hi hagi menys joves que vulguin ser pescadors? A veure, lo primari, ara entrarem en molts de jocs. Lo primari és igual, la mar, un sector primari igual que l'agricultura. Si no el fas atractiu, la gent no vindrà. Per què? Perquè per ser pagès has de néixer i per ser pescador també. La mar l'has de portar al cor i a les mans. I si no, no seràs pescador. Igual com en terra un agricultor. Llavors, si damunt del que t'he dit, el sector no el fas atractiu guanyant diners, no vindrà ningú. A veure, jo sóc un privilegiat i tu mires per què? Perquè mon fill va pescar. Mon fill ara farà 25 anys i fa 4 o 5 anys o 6 que va pescar. M'entens? I la barca meua i de mon germà, doncs ara va menjar mon fill i mon nebot.
Jo sóc un privilegiat, però hi ha un munt de gent que li toca vendre les barques o mal vendre-les perquè no té relleu. Però per què no té relleu? Perquè el sector cada vegada és més complicat en la burocràcia i cada vegada, a veure, és dur i s'ha de guanyar diners. Si no guanyes diners, no el fas atractiu, no vindrà ningú. No parlo d'armador, parlo armador o parlo un pescador. Si tu vas a una faena que damunt és dura i no guanyes diners, no aniràs, te'n buscaràs un altre. I això és el que ens està passant. Damunt, el hàndicap de, claro, a veure, jo no et puc, en la política que tu em preguntaves ara dels dies i les vees, jo les vedes sé quan les he de fer, però els dies no sé quants pescaré. Llavors tu com has de vindre a pescar amb mi? Tu tens una família i l'has de governar, i si tu no saps els dies que aniràs a pescar l'any, me deixaràs, buscaràs una altra faena que sabes que hi ha faena els 365 dies o els dies que toca de treball i les teues festes i les teues vacances. Però si te diuen, home, enguany mos surten, no, que pescareu només 30 dies. És impossible pescar 30 dies, però és que damunt, si ara jo et conto, són 2 mesos de veda més 10 que m'ho fan fer i llavors el resto. Ara mateix portem 4 dies que les barques, moltes barques no surten. Vull dir, perquè, clar, damunt no manem nosaltres del temps. Vull dir, a part dels dies que mos envia Europa per a pescar, damunt estem limitats en els dies i nosaltres encara cuidem el recurs i en dies que fem festa nosaltres perquè volem. I tu em diràs, home, quins dies? Doncs mira, els dissabtes que és festa, com no hi ha mercat, els divendres, com vendrem el peix barat, no sortim. I això mos ho fem nosaltres. Per què? Perquè nosaltres som els primers de voler cuidar el recurs, perquè nosaltres vivim d'això. No de vindre un altre a ensenyar-nos a cuidar el recurs. Pescaneta, traiem tota la basura a la mar nosaltres. La mar no és meua. La mar és tant teua, d'ell, com meua. La mar és un bé de domini públic, però l'únic que el cuido sóc jo. Perquè a aquest estiu aniran 1.000 persones a prendre el bany i es posaran crema i contaminen tant. Doncs la mar és d'ells, tant com meua. Però qui la cuida sóc jo, perquè jo vic de la mar. Els altres només van a prendre el bany. Però la mar no és meua, és de tots. És un bé de domini públic. Un pagès, si té 1 hectàrea, és d'ell. La mar no és meua. Però jo, com me governo d'aquí, me preocupo perquè estigui bé. I trec tota la basura i intento contaminar el menys possible. Intento cuidar-la perquè hi hagi peix. La millor nevera d'un pescador és la mar, perquè si no el traus a llista ja l'agarraràs. Però hi ha molta gent que no ho comprèn. Se pensa que som els depredadors, se pensa que anem a acabar. No, nosaltres agarrem el peix que podem agarrar per a viure, no fem més. Nosaltres no som el que et dia antes un barco que va a gran sol i va un mes i només va per espècies específiques i el resto ho tira a la mar. Nosaltres aquí es ven tot. Tot el que agarres ho vens. Llavors, clar, si mos posen tots al mateix sac, doncs llavors no som iguals. Tant que no és igual un Mercadona que un supermercat de barri. Doncs nosaltres som un supermercat de barri i els de l'Atlàntic són Mercadones. Però no mos pots aplicar el mateix que els d'allà. I mos ho apliquen. Perquè les lleis aquestes venen més d'Europa que d'Espanya. Sí. El map del Mediterrani ve per Europa, no? Però llavors cada estat lo maneja com ell vol. Nosaltres, com som més papistes que el papa, anem a rajatabla o imposem més, i sin embargo França i Itàlia no fan res. El Mediterrani és tant d'ells com meu, i tots estem a Europa. Però cada un té un concepte. Això és així. Dir-me tu com una empresa que li digues damunt que mana tot Déu de la teva empresa menys tu i que et diga no,
tu, com no ets molt viu, només aniràs a pescar 130 dies. No hi ha cap empresa que li tanqui en la porta 130 dies. No hi ha cap empresa que no vagi a l'ordenador i faci festa. No hi ha cap empresa que tingui la caixa blava que no li vagi i faci festa. Vull dir, són coses que... I nosaltres estem amarrats de peus i mans de tota classe de coses. M'agradaria que la gent jove tingués futur a la mar, perquè després pues continua més gent, la cofradia aquí detrás veieu que van fer el centenari, veieu allí els presidents que n'hi ha hagut, pues jo voldria que les fotos peguessin la volta a tot allò. Si no tornen a haure una... Trobo que la mar estarà plena de peix, però no hi haurà pescadors. Si és el que pretén. El peix no s'acabarà, s'acabaran els pescadors. Ser més sostenible és correcte, però has de ser sostenible i guanyar-te la vida, no sostenible i no guanyar-te la vida. I clar, que ha anat evolucionant i canviant, però també vos he de dir una cosa, en 30 o 40 anys som la meitat de barques. Pensem-ho, també. Llavors, el que et dia jo, arribarà un moment que la mar està plena de peix, però no hi haurà pescadors a pescar-los. Al ritme que anem. Igual com en terra. Que hem de menjar tots al McDonald's? Crec que no. No és la solució. Davant d'aquí, clar, hi ha lobbies molt forts d'ONGs pressionant a Brussel·les que nosaltres som l'arrossegament és un depredador i tal, i són lobbies molt forts i en el que fan canviar la vertien a la gent. Però jo voldria un que vingués a pescar amb mi i veuria la forma de pescar el que ells se creuen que nosaltres fem. Això funciona així. Ell cobra cada mes. Jo cobro del que agarro pescant. Vull dir, jo no tinc un sou. A la parte, nosaltres anem a la parte. Nosaltres no podem dir esta setmana mateix, 4 dies de festa, doncs 4 dies que no cobrarem. El tema dels sous o com se reparteixen les guanyes en una... Bueno, vale. La pesca en general, aquí al Mediterrani, tenim los diners, tenim los diners. Se paga lo gasto, gasoil i engràs. Els motors has de canviar l'oli d'engràs. Allò es paga del Monte Mayor. D'aquells diners, los mariners, se paga lo gasto. Una vegada tenim pagat lo gasto, salvo comilles que cada un és un detallet xicotet, se partix la meitat dels diners. La meitat és per l'amo i la meitat és pels mariners. Ara bé, normalment tots aquestes barques d'aquí porten 2 tècnics. I hi ha papers, un patró i un motorista, un mecànic. Aquells guanyen part i mitja. O sigui, d'aquells diners del 50%, per ells diuen, anem 5. Doncs hem de fer 6 parts, perquè mitja i mitja és per al patró i pel mecànic. En general, la distribució, no aquí, quasi que per tot el Mediterrani, és d'esta manera. A la pesca s'ha d'anar a la part, perquè si jo et guanyes un jornal cada mes, a l'hora de triar el peix, no fotria tota la basura, perquè jo guanyaré el mateix, no? I per tant, hem d'anar al tant per cent, perquè si no, no cuidarem el peix. Una motivació. No, motivació, clar, si no és... No hi hauria motivació, diu, guanyo el mateix, doncs no cal treballar tant, no sé com explicar-te. Sí, no, està clar. M'entens? Nosaltres no som de sou cada mes. Llavors la gent això no ho comprèn. I contem cada setmana. Claro. Vull dir, és una forma de vida totalment diferent. El que passa que, claro, si un és molt fàcil un que marca lleis o un que d'estos que ho vol acabar tot, a veure, jo cobrant cada mes també acabaria els altres. Però jo no cobro cada mes. I a l'armari només tinc una jaqueta. No soc polític i cada vegada que canvia em poso una jaqueta. Només n'hi tinc una. I és perquè no banyar-me quan hi ha mala hora. Però això és molt complicat. I te'n dones compte que et manen i et venen lleis de gent que realment no té ni idea. Perquè almenys a puestos com ara agricultura o pesca havien d'haver gent que tingui idea en el que diu i en el que fa. Però què farem? Menjarem tots peix del Marroc? Per dir alguna cosa que el tenim aquí al costat i n'entra molt.
Amb el capítol d'avui i els altres de la sèrie, també dedicats a la pesca, ens emportem diversos aprenentatges. Deixant de banda els personals, aquestes entrevistes ens han ajudat a entendre que, com a societat, ens estem carregant el sector primari, un sector estratègic per a qualsevol país. Hem de tenir-ne cura, fer-lo atractiu perquè la gent vulga treballar-hi i que puguem continuar tenint aliment de proximitat i de bona qualitat. Preguntem-nos, quantes vegades hem menjat peix sense saber d'on ve? Té sentit que comprem tant de peix de l'estranger o de piscifactories quan en tenim de fresc a tocar de casa? I que destruïm llocs de treball que tanta falta fan per posar traves a un ofici que ja ho té prou difícil en l'actualitat? Com diuen Eusebio i Pepito, el peix no s'acabarà, però s'acabaran els pescadors. Reflexionem-hi.